Després d'anys d'espera, aquest mes de desembre la llar del jubilat de Valls podrà tornar a casa seva. Aquesta setmana s'estan ultimant els últims retocs perquè l'antiga seu de l'entitat torni a estar operativa. Quedarà enrere un exili de 15 anys quan es van detectar problemes estructurals a l'edifici. La llar del jubilat guanya ara un equipament modern amb espais pensats i habilitats per poder-hi desenvolupar la seva activitat. Aquesta és una gran notícia pel que representa, com he dit, de recuperació de patrimoni amb aquesta ampliació, la recuperació d'aquest edifici, que és un equipament ampli, modern, funcional, accessible, perquè la llar dels jubilats tingui aquell lloc que fa molts anys i per fi té la seva seu històrica ja oberta. La llar del jubilat podrà fer el trasllat a Catxapes durant aquest mes de desembre per començar pròpiament les seves activitats a partir del 9 de gener. D'entrada seran els primers inquilins del nou equipament, però en un futur també part de l'espai el compartirà amb altres entitats de la ciutat que hi vulguin realitzar activitats, convertint així l'equipament en un punt de trobada cívic que també dinamitzarà el centre històric. Volem que es propiciï un intercanvi intergeneracional i que esdevingui un espai de referència pels vallencs i les vallenques, que les entitats també puguin trobar el seu espai per poder fer tant xerrades, tallers, reunions. Les obres de rehabilitació de l'antic edifici industrial s'han executat durant els últims 2 anys i han costat 3,5 milions d'euros finançats en part per fons europeus. L'immoble, amb més de 2.000 metres quadrats de superfície construïda, s'ha reformat integralment. De 3 plantes s'han creat 9 aules, un gimnàs propi, sales d'actes i amplis espais polivalents. També tindrà servei de cafeteria-restaurant. En la seva rehabilitació també s'han tingut en compte els elements patrimonials d'un edifici catalogat com a bé d'interès local. Ha fet un esforç important per recuperar aquells trets característics de l'arquitectura industrial. Aquí teniu la joia de la corona, potser, de l'edifici, que és la sala de ball i també la sala de dalt que heu vist de les encavallades que s'han recuperat. L'acte inaugural del nou equipament serà dissabte 14 de desembre al migdia. L'endemà l'edifici estarà obert al públic perquè la ciutadania el pugui conèixer.